esposo, una casola de funk and folk, amb oli d'oliva llirià. Amb l'oli calent, per tal de perfumar-lo, es col·loca ceba i all picats i una mica de sal. Una vegada la ceba i l'all s'han daurat, s'afegeix tomata i creïlla llirià trossejada i un bon matei de bledes provinents de l'horta vella de Llíria. Seguidament, per a donar-li sabor al guisat, s'adiciona una mica de pebre roig. Una vegada tenim el sofregit, es posa aigua i caragols avellanencs de la muntanya de la Concòrdia i es deixen caure tots els ingredients un bon rato. Amb l'au i abollit s'adiciona arròs de denominació d'origen valencià, fesols blancs prèviament cuits i per tard de donar-li color al caldo una mica de safrà. Finalment es deixa coure, rectificant-se de sal durant la cocció si fora necessari. 20 minuts més tard obtenim un autèntic arròs amb bledes de Llíria. Primer premi, el millor postre elaborat amb carabassa llíriana 2013, dotat amb 550 euros, és per al restaurant El Rossinyol de Nàquera. El primer premi al millor arròs amb bledes de Llíria 2013, dotat amb 900 euros, al restaurant Miguel de l'Alcúdia. Thank you.